senglar, dolços i croissants, només algun de tant en tant. Tele i videojocs ens encarcaren fins i tot els mots. Sortim a jugar, doncs el carrer ens està esperant. Tant si vas en bicicleta com si nades una horeta, hem d'aprendre a moure el cul, fer salut ens mola molt. 1, 2, 3, no hi ha res, cap raó és millor que tenir sempre el cos en forma. 4, 5, xiula i vinc, el millor és compartir, passar junts una bona estona. 1, 2, 3, ja ho he entès, menjar bé i suar molt, cuidar-nos sempre a totes hores. 4, 5, sort que tinc, estar alegre i feliç.